Calor insuportable des de nit i avui ja quan ha sortit el sol i més ara. Al migdia, poca gent al carrer i aquells que surten omplen les terrasses que tenen ombra i demanen begudes amb molt de gel. I no els falten els complements per refrescar-se un poc. Con abanico y bueno, en casa con el aire acondicionado. Y así lo llevamos, pero yo prefiero el invierno. Alguns restauradors temen que s'acabi l'existència de glaçons. Estem arrasant en so gel, perquè clar, és que està fent molta calor, molta basca, aquí a mig de l'illa en fa molta de basca, i clar, i demanen inclús a menys si li poden vendre les bosses de gel, i clar, efectivament, fins que mos quedem de dins un estoc, podrem vendre. Els veïns de Sencelles que s'han atrevit a sortir de casa asseguren que la nit ha estat calorosa. Horrorosa. Ben obert per tot i horrorós. Ho he estat de fons, crec. També es decineu que ja han anat a cercar fruita fresca per a després de dinar. Pastes indri. Els termòmetres aniran pujant. Avui, avís groc que passarà a taronja i vermell en els pròxims dies. I totalment prohibit fer foc al bosc.